Bueno, el que fem nosaltres sí que és ajudar a desenvolupar els nens, habilitats motrius bàsiques, com per exemple els salts, els girs, els desplaçaments, i per fer-ho utilitzant diferents circuits. Circuits que m'agraden donar per l'escola, per la salla, que desenvolupen diferents desplaçaments utilitzant com a base animals, per exemple, o altres jocs. I després fem altre tipus de circuits amb agilitat, amb diferents tipus de desplaçaments, amb diferents tipus de salt, trepes, passar per davall d'estacles.